Hola, bon dia. Anem a seguir amb el tutorial de com crear un esquema bàsic amb el Plan 2.9, versió educacional. En els dos tutorials anteriors ja hem creat aquesta pàgina d'alimentació, on jo tinc els meus punts de potencial, un automàtic, una font d'alimentació, una sèrie de punts d'interrupció que m'unixen en una altra pàgina, que en aquest cas és la pàgina de força, i així tinc els punts d'interrupció que venen de la primera pàgina, on porta tots els cables de força, de fases i de la terra, tinc un disjuntor, els contactes principals d'un contactor i un motor. Molt bé, ara avui el que vaig a fer és l'esquema de maniobra, així que vaig a seguir els passos que vaig fer en el segon vídeo. Me'n vaig al botó tutorial, al meu projecte, en l'arbre de projecte, botó de la dreta, nuevo. Com hem fet hasta ara, numerem de 10 en 10, esta serà la pàgina 30 i així vaig a posar la maniobra. Val? L'esquema d'avui va ser el de maniobra. Molt bé, l'esquema de maniobra, jo el que vaig a fer és dur-me les senyals de 24 i 0 volts, que jo ja tinc així creades. Així que me'n vaig a la pàgina de maniobra. I com sempre, començo insertant un punt d'interrupció. Recordeu que els punts d'interrupció els teniu així a la dreta. Me'n vaig a posar un ací dalt i igual que vaig fer l'altre dia, tabulant podria fer que la ratlleta quedara darrere. El que vaig a fer és ensenyar-vos una forma diferent de canviar la disposició del punt d'interrupció, així que vaig a posar-ho malament. Com jo ja tinc el punt d'interrupció posat, el IME que li posa a aquest punt d'interrupció va ser 24. Acceptem, ja el tenim ahí. I vaig a clavar un altre punt d'interrupció en la part de baix de la pàgina. Vaig a posar-lo alineat amb l'altre. I este serà el de 0 volts. Acceptar i acceptar. Molt bé, doncs anem a començar a dibuixar el nostre esquema de maniobra. El primer que vaig a insertar és un contacte del disjuntor, val? Per a que bote per a que me talli el circuit si se dispara el disjuntor. Així que, insertar símbolo. Me'n vaig a la part de bobines, contactos. Val? Vull un contacte normalment obert. I en aquest cas vull un contacte que estigui disparat per el disjuntor. Val? Així que vaig a posar este d'ací. Li posem a acceptar. I el clave ací mateix. Val? I com vull que aquest contacte estigui associat al disjuntor que tinc en la pàgina de força, és el Q2, el seleccione i li dono acceptar. Val? Si jo no estiguera gastant aquest contacte, ja sigui 18, sinó que estiguera utilitzant un altre, doncs així tenim la possibilitat de seleccionar aquell contacte que necessitem. En el meu cas, vaig a mantindre el de 18, li donem a acceptar i ja el tenim ahí. Val? Ara el que vaig a fer és unir-lo utilitzant un angle, el pose, i podem veure que vos comentava en el primer vídeo, que en el segon vídeo, que d'esta forma el text queda solapat en la línia de connexió i no s'acaba de llegir bé. Per a canviar-ho, el que hem de fer és, fem doble clic sobre el punt d'interrupció i si anem així a datos de símbolo, podem veure el símbol que tenim clavat. Així en variants, el que ens apareixen són les diferents formes de dibuixar este punt este element. Val? Això que estem veient, aquestes variants, és el que anem recorrent cada vegada que apretem la tabulació. Val? Entonces, conforme apretem tabulació, el que anem fent és mostrant cadascuna de les variants. La variant A podem veure que apunta cap a la dreta i la variant E també apunta cap a la dreta. La diferència entre una i l'altra és on està el text. Val? En la variant A el text està així en la punta, que és conforme el que tenim ara, i en la variant E el text està a aquesta part d'ací, abans de la fletxa, que és en aquest cas el que volem. Val? Així que seleccionem la variant E, li donem a acceptar i podem veure que ja tenim el text on nosaltres volem. Molt bé, doncs ara seguim. A continuació, el que vaig a posar és un polsador de paro, així que insertem.
ens n'anem a, en este cas, a sensores, interruptor i pulsador, despleguem, interruptor, pulsador, seguim desplegant i vull un interruptor pulsador de dos punts de NC, dos punts de connexió, i vaig a posar el pulsador de paro i vaig a posar este d'ací. Així que el seleccione, el pose a continuació i ell automàticament ja me dibuixa el cable, la connexió me la dibuixa, me'l denomina, que siga SU, i una cosa que no hem fet fins ara, però que és interessant posar, és, bé en el camp de paràmetres tècnics o en el camp de text de funció, posar informació sobre este símbol. En este cas, jo vaig a posar com a text de funció, que este va ser el meu pulsador de paro, i quan li posi acceptar, podem veure que ell m'ha afegit aquest text al costat de la seva denominació, del seu email. És una forma de llegir l'esquema i que sigui més fàcil d'interpretar el propi esquema. Bé, doncs seguim. A continuació, després del paro, vaig a posar el pulsador de marxa. En este cas és un pulsador NA de dos punts de connexió. Este era així. El clave. Passa així a continuació. I este vaig a indicar-li com a text de funció, que és la marxa. A tot això, fixeu-vos que ell automàticament està identificant que els contactes normalment oberts són el 13 i el 14 i que el contacte normalment tancat és el 11 i el 12. Tot això ho té de plan en la seva base de dades. Ara jo ja tinc ací el meu paro per disjuntor, el paro per pulsador i la marxa. Molt bé, ara a continuació el que vaig a posar és la bobina del contactor, així que altra vegada insertar símbolo, així me'n vaig a bobines, contactos i circuitos protectores, obric, me'n vaig a bobina i seleccione la primera bobina que tinc ací, que pot ser ja d'un contactor o d'un relé, en general ens val per als dos. Li dono a acceptar, el clave ja per ací cap a baix, i l'associe al meu contactor, que el meu contactor s'anomenava KMU. Així que li dono així, vaig a posar que això és un contactor de 9 amperes, per exemple, en paràmetres tècnics, i així podria posar que això és el motor cinta. Per exemple, li donem a acceptar i ell ens el clava ací. Ara el que he de fer és, vaig a unir primer ací baix i després posaré la realimentació, així que per a unir el que necessite és una altra L, ací, posa esta L, i fixeu-vos que ací el que ell m'està indicant són diverses coses. Això seria l'espill de contactes del contactor, m'està dient que el contacte principal està en la pàgina 20, en la columna 2. El problema és que conforme jo l'he posat, se me solapa damunt de lo que seria la connexió. Si baixem això, el punt continua sent el mateix, perquè Eplan sempre ens dibuixa l'espill de contactes en el mateix lloc. Per tant, si no volem que se'n solapi, el que hem de fer és senzillament seleccionem el punt d'interrupció i la curva i l'angle, i ho desplacem un poquet cap amunt i ja se'ns quedarà més acert. En este punt d'interrupció tinc el mateix problema que tenia en el d'abans, se me solapa text i la connexió. Així que doble clic i ací en datos de símbolo seleccione la variant E. Li dono a acceptar i ja se me queda ací perfectament dibuixat. Ja l'únic que em faltaria per dibuixar seria la realimentació en el pulsador, perquè el contactor quedarà realimentat quan jo el pulsara, i és el següent que vaig a fer. Així que insertar símbolo, en este cas el que vaig a clavar és un contacte NA, este contacte d'ací, que és un contacte auxiliar,
li doni a acceptar, vaig a posar-lo així, i altra vegada igual, faig clic en puntets i l'associe a KMU, que és el meu contacte, el meu contactor, el contactor que jo estic gastant en este projecte, li doni a acceptar, en este cas ni paràmetres tècnics ni funció, donem a acceptar, i jo ja tinc així el contactor posat. I ara el que he de fer és unir així al meu, posar-lo en paral·lel en el polsador, ¿vale? Així que el que vaig a fer és seleccionem així a la dreta una T, en este cas una T de desvio cap a la dreta, el poso així, em poso un altre baix, bueno, espero que faci zoom, ¿vale? Em poso un, poso l'altre, seleccione el ángulo y ya tengo un ángulo así, apriete tabulador para que rode y ya tengo este ángulo así, y yo ya tengo así el meu esquema de maniobra dibujado. Vaig a posar, vaig a baixar a sombra cap a baix, vaig a posar-li un pilotet per a que indique que això està en marxa també, ¿vale? Així no ho veig en tot, així que me'n vaig a altra volta insertar. Els pilots els tenim en dispositiu d'aviso. Este és el primer, és el meu pilot. El seleccione. Vaig a posar-lo en paral·lel en la bobina, ¿vale? Per a que estigui així. Així, en text de funció, vaig a dir-li que este és, m'indica que està en marxa. O sí, que està en marxa. I per indicar que està en marxa, pues vaig a dir-li que és de color verd, ¿vale? Li anem a acceptar, i ja tenim així, m'indica que és verd i que és el pilot de marxa. I per a connectar-lo, pues senzillament faig el mateix que havia fet en els altres elements. Me'n vinc així a la dreta, vaig a seleccionar una T cap a la dreta. Ara sí, com continua, això se convertirà en una T, per tant, apretem la tabulació i ell m'ho va canviant. Jo vull que sigui una T que vaig cap a la dreta. A veure, que m'aclarifica. Estarà així, que el símbol a voltes no és clar de tot. Estarà així. I a continuació, posa un angle així i posa un altre angle així baix i ja ho tindria tot dibuixat, ¿vale? Estaria bé posar un altre pilot roig que m'indicara quan se dispara el tèrmic, però bueno, per no allargar més el vídeo no vaig a posar-lo. El procediment seria exactament el mateix. Seleccionar un altre contacte associat a Q2, que hi serà d'ací, el posaríem ahí i que baixarà i que ensenyarà una llumeneta, però com és fer exactament el mateix, doncs no vaig a fer-ho en este vídeo. Pues bueno, d'esta forma ja tenim el nostre esquema bàsic. Tindríem, recordeu, una part d'alimentació, una fulla on tenim l'alimentació, una fulla on tenim la força i finalment una fulla on tenim la maniobra. Val? Molt bé, doncs això és tot. Espero que vos hagi quedat clar i es vegem en un altre vídeo. Vinga, adeu!